L'endemà al matí... Ui, m'ha anat d'un pèl que no m'atrapés la senyora Elisa, però ara tinc un problema gros. Però si encara du la carota posada! Anem a pams. El primer pas és posar la rentadora. Qui és vostè, mestressa? Hola, hola, sí que torna a dir... Que et passa alguna cosa, sergent? Elisa! Què? Que et vols quedar a dormir a casa? La presa que estic buscant continua a l'interior d'aquesta casa. I us preguem que ens permeteu fer nit fins que puguem caçar-la. Doncs no ho sé pas. Va, digues que sí, Natsumi. Total, la mare va dir que avui no vindria a dormir. Mira, ells ja s'han instal·lat. Qualsevol els hi diu que no. Ostres, que estrany. No sé pas on es deu haver ficat, el sergent. Què vol dir que no pots treure la carota? No, fa estona que estiro, però no puc de cap de les maneres. De fet, em temo que la tinc enganxada a la cara. I per això la senyora Elisa ha estat a punt d'enxampar-me una altra vegada. Doncs no sé pas què dir-te. Potser ha sigut el monstre, la carota no es desenganxa. No, jo més aviat diria que és el monstre, no puc deixar de fer el ganxo. Ai, que xit, Sergi! Nois, feu el favor de no mofar-vos de mi, que això és seriós. Aquests monstres existeixen. Quiro, què passa? Us penseu que dic mentides? Ja te'n cansaràs una hora o altra. És que quan es posa pesadet... Aquí et quedes. Lamento dir-vos que un servidor no està disposat a sentir fal·làcies tan evidents. Us ho dic de debò! Què us passa? Però per què no em feu cas? No estiguis trist, jo sí que et crec. De veritat que em creus, moi? Sabia que eres l'únic en qui podia confiar. Deixa que me n'encarregui jo, oncle. Partiré la carota pel mig perquè caigui tota sola. No ens precipitem! Un momentet, moi! Si fas això, no només es partirà la carota, saps? Pensa que sota hi tinc el caparró. Armagedon! A una mil·lèsima! Elisa, es pot saber què fas? La bugada. No, esclar, si això ja ho veig, ja. El papa ha dit que ho havíem de fer. Sí, ens heu acollit a casa vostra. Bé, us ho hem de pagar d'alguna manera. I jo us agraeixo molt aquest detall. Però és que ara hi ha les rentadores que ens faciliten molt aquesta feina. Rentadores? No sabia que tinguéssiu andròmines tan útils. Després la rentadora es bandeix i centrifuga la roba. Només cal esperar. Només cal esperar. M'ha anat d'un pèl aquesta vegada. I ara és l'hora de comprovar si la senyora Elisa ha marxat. Quiro? Però si estan fent la feina de casa! Quiro, això a mi em va de meravella. Em puc quedar a descansar tranquil·lament fins que les aigües es tornin a calmar. De veritat, no cal que facis la neteja. El papa diu que s'ha de fer. La meva especialitat és passar l'aspiradora. Papa, Sí? Treu-los, em fan molt fàstic! són aquests els éssers de l'obscuritat que perseguíeu? No, els que busquem són molt més grossos. Ara noto una presència molt forta. Això que han aspirat eren trossets de la truita mixta d'ésser galàctic que vaig fer ara fa uns quants dies. Amb la gana que tinc. Ho heu vist, això? Quina oloreta! Això sí que és fresc! Tot una revelació! Sí, jo també faré sukiyaki amb moltes verdures. Sukiyaki! Ostres, però si no puc sortir, no ho podré tastar. Amb tantes mans es va molt ràpid. Descanseu i deixeu-nos la cuina a nosaltres. Ai, què hi farem? Hauré de passar amb una ració d'emergència. Amb la carota li és impossible menjar res. Si no aconsegueixo treure'm la carota i em quedo així tota la vida, potser no puc tornar a ser mai més en Keroro i he de viure com el monstre. La invasió no avança, tancat per sempre més a les fosques.
Vinga, no et desanimis. Quero! No s'hi està malament a l'altre món. Pot ser molt divertit, també. Però l'altre món és... Pensa que els fantasmes i els monstres no anem a l'escola, no tenim exàmens. Ni hem de fitxar la feina ni fer deures. Doncs potser no és mala idea. Saps què? Jo crec que les llegendes antigues tenien una intenció pedagògica. Vull dir que ensenyaven als nens que no s'ha de ser gandul ni dir mentides. Quero! No sé gandul, no dir mentides. Són assignatures pendents pel sergent. D'acord. Què et sembla? Què, t'agrada? Sí, molt. Ah, sí? És un plat exquisit d'una qualitat excel·lent. I tant. La Lisa és la primera vegada que tasta aquest plat. Segur que no sap ben bé com definir-lo. És deliciós. Papa, l'ésser de l'obscuritat que buscàvem. Elisa! Ja hem fet tard. Què passa? Què mires? Ah! Però si està impecable! Què pot haver sigut? Ai, tal com estic, no em puc mostrar davant de ningú. Però d'ara endavant n'he proposat no tornar a dir mentides i dur una vida correcta i ordenada. Segur que ha sigut el monstre menjarronya. Quero? És un monstre molt eficient que es dedica a netejar quan ningú se'l mira. Senyor Fuyuki! Gràcies, monstre menjarronya! Si he sigut jo, que m'hi he matat perquè quedés net. Jo pagaria per tenir un monstre com aquest voltant per aquí. Papa! Sergent! Granotota! Sergent! On vas encara amb el coll de carota? Perdonin, els dec una disculpa. No, espera, Elisa! Ell no és cap ésser de l'obscuritat, és el sergent, viu aquí. Deixa'm, Fuyuki. És just el monstre que buscàvem. Quero. Jo... Però, sergent! Sóc el monstre! La invasió no avança! Aquesta vegada s'ha fet esperar. Sí, Ara ho entenc! La carota és la clau del misteri. La carota? Esclar! És la màscara qui té dominat el sergent. És un conte popular. Explicava la història d'una dona que es posava una màscara per espantar la gent fins que li van llançar una maledicció i va haver de viure amb la carota enganxada per sempre més. Aleshores, aquesta és la carota de la teva història? Papa! Sí! Ja està. Ara poso la rentadora i m'haig d'esperar. Em fa mal tot. Però com pot haver entrat a casa nostra, aquesta carota? És d'una espècie alienígena que posseix l'individu que se la posa, una mena de paràsit galàctic. vaja. Què passa? Aquest menjar és exquisit. D'una qualitat excel·lent! Papa. Era una broma, perdona, no me n'he pogut estar. Ja no es recorden de mi. Van passar els dies i... Continuem sense tenir una idea genial que ens permeti envair aquest planeta. Estem encollats en aquest punt, és evident. Hola! Tot això és per culpa del monstre. Heu tingut una setmana sencera per pensar estratègies, però en comptes de treballar heu preferit gratar-vos la panxa i per això ara no teniu cap idea i per molt que us hi trenqueu les banyes no se us acut absolutament res. Oi que podria ser? Jo me l'aspiro. Massa llarg, home!
Ja ho veieu, nois. Si dieu gaires mentides o us torneu ganduls, podria venir un monstre terrible a fer-vos una visita. O sigui que molt de compte. Apa, fins una altra. Adéu, eh? Adéu, adéu, adéu!